president de la Unió de Veïns, vocals de l'EMD, senyora alcaldessa de Cerdanyola, estimats amics i amigues, en primer lloc volia agrair a la Unió de Veïns i al seu president Jordi Simó el seu oferiment per fer el pregó d'aquest any, que amb molt de gust i orgull he acceptat. Heu de saber, però, que no em considero amb mèrits suficients per fer aquesta tasca de pregoner. Ho haig d'entendre especialment com un reconeixement per la feina realitzada amb la reforma del club. Com podeu suposar, això és el resultat d'una tasca conjunta que s'ha anat fent durant 10 anys amb molta més gent, que ha cregut en el projecte i ha participat amb el seu esforç. Jo tan sols en sóc el cap visible. És doncs en representació d'ells i elles i de la nostra entitat que us parlo. Miraré de no fer-me pesat i dir coses que us puguin interessar. Us robaré aproximadament 15 minuts. Per desgràcia, no us puc explicar coses divertides, no és el meu estil. Tampoc vull parlar de la història de Bellaterra, ni posar-me melancòlic. Sí que us puc parlar, i és el que faré, del que m'ha estat ocupant la major part del meu temps lliure els darrers anys. Com bé us pot testimoniar la meva família, a qui tinc d'agrair la paciència que han tingut, especialment la Cristín. Evidentment em refereixo al Club Bellaterra. La història del club es pot escriure a través de les petites històries de cadascuna de les persones que l'han viscut. Ell, el club, ens ha deixat la seva empremta i al mateix temps nosaltres l'hem anat configurant. També és el meu cas. Permeteu-me una curta presentació de la meva persona. Jo sóc un dels afortunats que han viscut Bellaterra des de fa un grapat d'anys, 60 per ser més precís. Amb un any d'edat ja corria per aquests carrers. Després de casar-me amb la Cristín, el 1975, vàrem passar uns quants anys fora d'aquí. Va ser una època d'anar amunt i avall, el que avui al món de l'empresa s'anomena mobilitat. Finalment vàrem aterrar de nou a Bellaterra el 1992. Per aquells de vosaltres que no em coneixeu, sóc un veí més amb qui us trobeu al Condis. Per aquells que em coneixen bé, sóc un veí que fa molts anys que pringa com a president del club i amb qui també us trobeu al Condis. Aquells que em coneixen millor saben què penso, que Bellaterra ha sigut molt generosa amb nosaltres i tots hi tenim un deute de gratitud. Ara ja fa 12 anys que sóc president del club. M'agradaria donar-vos el meu punt de vista sobre les relacions del club amb Bellaterra d'un cert temps ençà. El club, tal com l'havíem conegut des de sempre, era el resultat del treball que al llarg dels anys el va anar millorant a poc, amb el valor afegit de cadascuna de les juntes directives. Ampliació de la seu social, construcció de la pèrgola, construcció de la piscina, etc. Sempre en funció dels recursos disponibles, que eren escassos, de manera que l'esforç sempre queia de la mateixa banda, sobre els socis. Si em permeteu, de vegades se'ns ha acusat al club d'un cert elitisme, i crec que amb una mica de raó. Tinc la impressió que no sempre s'ha col·laborat com calia amb les diferents entitats. Potser hi havia una certa por, com una mena de sentit exagerat de la propietat, i amb el pretext de no deixar entrar ningú a casa nostra, possiblement s'ha perdut alguna oportunitat que ens hagués permès integrar les diferents entitats, Unió de Veïns, Centre Cívic, Club, en una única. Com a conseqüència d'això i de la falta de recursos, és fonamental aprofitar les sinergies que sens dubte poden sorgir treballant junts. Bé, tal com us deia a l'inici, tot això no hagués estat possible sense la col·laboració i l'esforç d'un munt de gent diversa. Molts d'ells de manera desinteressada, així com d'un equip de professionals
i el que és molt important, amb la complicitat de tot el poble. Penseu que hem trobat persones que ens han ajudat de les maneres més insospitades, però a la vegada als moments més oportuns. Per exemple, recordo un veí a qui no coneixíem, en Jordi Miró, no sé si està aquí, que ens va trucar en un moment molt crític de les negociacions amb els supermercats per oferir-nos la seva col·laboració. De manera que se'ns va obrir una porta que va permetre signar el contracte amb Condis. Bé, en primer lloc, agrair al col·lectiu fonamental per nosaltres, els socis, que amb la seva aportació econòmica, la seva paciència i els seus ànims han permès mantenir el club als moments que no teníem club, mentre han durat les obres. També el suport incondicional de les diferents juntes directives de la Unió de Veïns en tot moment, des de la que presidia en Joan Ros, passant per la d'en Manet García Planas, fins a arribar a l'actual d'en Jordi Simó. Seguint amb aquest capítol, ens hem de referir als diferents alcaldes i alcaldesses, des de la Cristina Real, passant per Antoni Morral, fins a la Carme Carmona. La confiança que han dipositat en nosaltres les entitats de crèdit ha estat de vital importància. Per suposat, la Caixa, gràcies a la qual ha sigut possible la financiació de l'obra, i ja darrerament agrair el suport del Banc Sabadell, donat que hem tingut la gran sort de comptar amb l'ajut desinteressat del nostre veí i amic Esteve Maria Faus, sense el qual això no hagués estat possible. Esteve, moltes gràcies. Molt especialment vull agrair al meu amic Àlvar Roda, que ha sigut un dels puntals més importants d'aquest projecte. Les seves aportacions creatives ja van representar la llavor del que havia de ser aquest projecte actual i acabat. El seu entusiasme i dedicació incondicionals ens han acompanyat en tot moment. Com podeu imaginar, també m'haig de referir al que és l'ànima i empeny el dia a dia del club. Compromès al 100% des de sempre, magnífic gestor esportiu, sempre positiu. Em refereixo al Marc Rocinés i al seu equip de col·laboradors. Com és natural, em vull adreçar a la resta d'amics i amigues amb qui he compartit la feina de la Junta Directiva. Entre altres, Jordi Tardós, Fina Alemany, Marta Pujol, Pepa Aymar, Joan Ramon Segalés, Albert Pantaleoni, Joaquim Garola, etc. Les seves aportacions i recolzament ens han permès superar les dificultats en tot moment. Agrair al comerç, a tots aquests emprenedors que han cregut en aquesta idea i han invertit temps i diners llogant els locals. Per últim, reconèixer també l'esforç del nostre arquitecte Josep Riart, que ens ha fet costat des de l'inici, i fer menció d'alguns proveïdors que amb el seu ajut ens han permès acabar l'obra, com per exemple Maiko, Socade o la nostra bona amiga Pilar Casas, entre altres. A tots, moltes gràcies. Gràcies. Bé, ja per acabar, volia explicar-vos una anècdota d'aquestes vacances. Aquestes vacances les hem pogut gaudir a Bali, Indonèsia, gràcies a un meravellós viatge que ens ha organitzat l'amic Jordi Tardós. Us dic això no tant per fer-vos enveja, una mica també, us ho dic per un dels aspectes de la cultura hinduista que ens va explicar el nostre guia i que em van cridar l'atenció. Un dels seus principis més importants diu que abans de demanar has de donar. Això m'ha fet pensar, com no, en Bellaterra. Ara tenim un nou club, amb unes magnífiques instal·lacions. Tenim uns nous serveis comercials. Ho tenim tot una mica més fàcil. Per tant, creiem que modestament ha arribat el moment de demanar. Els nostres polítics, EMD, Ajuntament, Generalitat, que se'ns reconegui l'esforç econòmic dut a terme i que se'ns recolzi d'una manera clara i decidida. Ens cal aquest ajut per garantir el futur de la nostra entitat.
Esperem que se'ns escolti. Creiem que s'ha de notar una clara millora en la comunicació, especialment ara que tenim EMD, tot i que el que hem pogut constatar fins ara en genera certs dubtes. Repeteixo el que s'ha dit moltes vegades en aquest poble. Facta, no en verba. I a vosaltres, doncs una mica el mateix. El vostre recolzament, el de tot el poble. Voldríem que us apropeu al club, que el feu vostre, que l'aprofiteu. Us pot semblar acabat, però realment encara no ho està. Falta el més important. I falteu vosaltres, els que encara no hi sou. Ens agradaria que compartíssiu el nostre entusiasme. Si vosaltres hi creieu en aquesta nova petita illa de Bellaterra, com hem pensat anomenar-la, aconseguirem tirar-ho endavant. I tot aquest esforç, també el de tots els botiguers que hi han invertit, haurà valgut la pena. I ara, prou de paraules i a gaudir de la festa major. Fins sempre, amics i amigues. Visca Bellatèrrics, visca el club i visca la Fèstix Majorix. Jordi, gràcies pel teu pregó. I ara, abans de fer la trompetada, no sé ben bé com es diu, però agafar la trompeta que el Jordi obri la festa major, el nostre president de l'AMD